Avui fa mal dia i no surto a treballar, i està a punt de ploure, faré escudella per dinar. A mi m'agrada molt, i és que es menja molt català, i és que està molt bona l'escudella i amb cardolla. Patata i col, cigró i mongeta, mitja gallina i botifà, renegre, veu de tocino, morro i orella, posta pernil, vedella, sal i pebre, anat de porros i aigua font vella. Aigua font vella que bulli l'olla de l'escudella. Quina escudella, quina escudella, amb quatre bitxos confitats jo menjaré tot sol sentat. Quina escudella. Pel de porc ofegat, d'acord? Aquí teniu quatre peus, dues cebes, tres tomàquets, llaurer, bitxo, canyella i violanci. I ara passaré, mireu que no us compreu, que siguin morsuts, Posaré el foc. No sé pas si... Ah, també s'hi posa bitxo, els que el toleren. Hi ha gent que té de ser sense bitxo. Primer els hi salpebrat i després, doncs, i primer l'he salpebrat i després l'he posat com es fa en tot el tall. Veieu que li cal encara, i és el que sol és enorme. Ara aquests peus es tenen de quedar ben enrossits, S'enrosseixen amb el llaurer, les cebes i el tomàquet. I ara treballaré aquí fins que quedin ben... això. El peu de porc no porta colesterol, perquè el que du és gelatina. Mireu, hi ha el bitxo. I aquí tinc la canyella per després, i sobretot que no falti birranca, Que els peus tenen de fer que quedin ben rostits, Perquè si no és peu de porc rostit, a vegades. I aquí, aquest ja falta molt poc, però he de tenir paciència i esperar que tots estiguin super bé, els d'aquest d'aquí. I ara d'aquí res, hi tiraré la canyella, els anys i taparé. I llavors us explicaré com ho podeu fer més fàcil, Bueno, per molt atrevits, bitxo, és el toc de gràcia. Jo no n'hi puc posar, perquè hi havia algú que no podia menjar. Ara la canyella. Veieu com ja estan cuits els peus, que no seran bullits? Això és important, És qüestió de treballar-ho. Canyella. Si no teniu en pols, si no teniu en pols, un canó de canyella, I ara el bilanci, Mireu, bilanci és estupendo per molts guisats, I ara taparo. Així, que això, el birranci, fa que tot sigui molt bo. Ara us explicaré. Antigament aquest plat es posava en una olla, un plat de sobre amb aigua i es anava coent i tot. Els temps actuals, olla ràpida, d'acord? Ara la vaig a buscar, anem un temps aquí. Aquí hi ha l'olla ràpida. És estalviar temps, no teniu? Ens posarem tot a dintre. Ojo que no faci mal.
Recordeu que no escopeu els hi dieu que siguin molt sucs els peus, perquè el peu, molta planta però poc tall, eh? D'acord? També si voleu podeu acompanyar amb bolets, amb patates, ara per l'economia millor amb patates, que és més econòmic, però aquests els farem sense ni patates, ho veieu? Déu-n'hi-do dels peus, oi? I aquí poso les cebes, molt plena aquesta olla. Sembla que ho tindré de fer en dues tardes, però bueno, no passa res. Uns els faré picants i els altres no. Tiro això a dintre. Ho he tirat a terra. Deixo la cassola aquí perquè llavors enganyo els convidats. Els dic que ho he fet amb la cassola, d'acord? Ho poso al foc. Posar-hi aigua en el foc. Però sobretot que només els cobreixi, perquè aquesta aigua no se la veu l'olla ràpida, i si no farà igualit, d'acord? I posarem aigua, aigua bona, que d'aquesta nevera va molt bé. Aigua bona. Que quedi cobert, sí, eh? Això sí que us ho dic, eh? Que he cobert, si no, no aniríem a l'hora. Aquí hi ha molt material i això ho tindré de dividir en dues tardes. Quan dic que es tapa l'olla, són 20 minuts i 20 minuts. 20 minuts, no pot ser. I ara taparé l'olla. Taparé l'olla, a veure si trobo la tapa, aquí. Tant és aquesta és una olla ràpida, vosaltres podeu tenir qualsevol, jo tinc aquesta, d'acord? Veieu? Ara jo això, quan pugi, són 20 minuts, d'acord? Mireu, peu de porc ofegat, ho veiem? Segons la vostra olla ràpida, estarà uns minuts o uns altres. I al final hi està 25 minuts, d'acord? Us estalvia molta estona de cuina i de gastar. Ara, com si tinguessin de venir convidats, ui, m'he passat tot el matí a la cuina. Veieu? Bé, aquí... Ara ho posaré bé, vale? Perquè ara això ho he tirat així i no fa goig, val? Un moment. Ara ja, aquí hi ha la meitat dels peus, perquè aquests són els que no piquen. Ara tindré de coure els picants, val? Però, ara posaré el plat. A veure, teniu de mirar l'estona de l'olla exprés perquè representa que es pot desfer o pot quedar fort, eh? Val més que tingueu de repetir d'una estona més de l'olla exprés que no pas que us quedin desfets, val? Ara poseu una mica de suc, una cullera que tinc aquí, veieu? Aquests plats, si es fan avui i es deixen reposar fins demà, són més bons, eh? Si ho dic. I ara ho posarem a la taula i apa, a menjar. Normalment són això que hi ha aquí, és un peu de porc. Això per una persona li tens de posar perquè porta molt os el peu de porc, d'acord? Acompanyat amb pa i una copa de vi, eh? Aviam, el tastaré el vi. Aquí sí que hi lliga vi negre, eh? I apa.
I ja està. I ja està fet, d'acord? Aquest plat és molt antic, ja fa molts anys que l'ha fet molta gent. I si voleu posar bolets o bé patates, llavors els bolets s'hi tiren junt amb el peu que bulli tot junt amb l'olla ràpida. Les patates no, només en 4 minuts ja estan cuites amb l'olla ràpida. I amb un got de vi, ai, que ara vos sí. Que és molt català. Quina patata és col. Quina espardina. Amb cigre i mongeta. Quina cuinarà. I mitja gallina. Quina economia. I botifarra negra. Que és molt català. Això un brama. És l'escudella de la mama. I qui la cuinarà? I qui la cuinarà? I qui la cuinarà? L'escudella espardina.